porque había 3 o 4 húngaros, pero en realidad había yugoslavos, había polacos, había austriacos, en fin, todos estos que no querían hacer política y solo vinieron para hacer deporte profesional. Però, en fi, havia suerte, Pepe solucionar tots els problemes. En efecte, la setmana passada recordaran com ens explicava el president de Millonarios de Bogotà que Bernabéu li havia dit, sobretot, no em deixis que em passi amb Di Stéfano el mateix que em va passar en Kubala. O sigui que el Madrid li anava al darrere segur. Però segons que hem segut també l'Espanyol li anava al darrere. Francesc Parelló ens ha dit que l'Espanyol, que va ser president de l'Espanyol, és el primer club de l'Estat que es va interessar pel fitxatge de Kubala abans que no pas, fins i tot, al Barcelona. El Kubala va venir a jugar amb l'Hongària, ens va agradar el Kubala, vam fer gestions, ens van contestar de la Federació Espanyola de Futbol que no el podien fitxar amb el jugador perquè tenia fitxa federativa en un club que es deia Pro Patria, que ara no existeix, i aquí es va acabar l'assumpte per l'Espanyol. Aquest telègram existeix. I al cap de 20, 25, 28, 24 dies, no el recordo, va ser fitxat pel Barcelona. Kubala va debutar, el Barça es va posar a guanyar de